I avui hem pensat que en un dia com aquest, amb temperatures baixetes, vos vendria de gana un plat ben calentat. Per això vos proposam un aguiat de pilotes ben casolà. És una recepta que avui prepara per a vosaltres, a la mirada, una cuinera aficionada de Calvià, la Catalina Terrassa, que té un munt de consells perquè surti d'allò més bo. Som Catalina Terrassa, som a Calvià. Avui farem un aguiat de pilotes. Aguiat de pilotes. Ingredients. Carn de porc i o vedella, patata, sal, pebre bo, bessons d'ametlla torrats, ceba, tomàquet en salsa, farina, moraduix, herba sana, julivert. Comença a pelar les patates. Sí, són, no sé d'on, són de Benassar de la Pobla, perquè són grosses, dues patates basta per fer dos plats grans. Avui per mi les patates hi ha ballades, que les sofregeix, que hi ha ballades no. I avui m'apareix que ja ens les sofregi. Ara vaig a tallar la ceba i posaré la ceba i la tomata i jo l'aigua i després hi posaré llavors les pilotes. Ara hi poses per la boia, hi posaràs la sal. I ara hi posaràs un ou. Un mosc ben mesclat. Setxant, sou, rebebó i sal. Mesclat, ben mesclat, perquè les pilotes se facin millor, que ja fins hagut del rebebó, de la sal, i sol que és el que ho fa allà. Perquè sigui més humilotes i pos un poquet de ceba ben tallada, ben petitona, ben petitona. A dins setxant picada per les pilotes. Ara posaré les herbes a dins la pasta de les pilotes i hi poso un paquet de jubes, no molt. Mora d'uix. Sis freds, que és molt més bo. Jo sempre s'intent de fred, li poso fred perquè és més bo que el seig. Després m'apareix que és senyorida, no sé què, és una herba que és un estranger que té aquest planter i sempre n'hi poso i dona un gust molt bo. Com més herbetes hi posen, més bones són. I dues fulletes d'herba sana. En ver de picat, jo sempre deixo-li pas teda perquè ja fa més bon gust. Bé, ara ja té la sal, el preu bo, i un poquet de ceba tallada molt petita, no, perquè són més humils. I ara hi poso la verdureta. Ara començaré ja a fer les pilotes. No els faig molt grosses perquè petitotes són més bones de coure. Els poso a dins farina. I són la meitat de porc i la meitat de vedella. Jo els faig sense el man perquè quan era nina els me feien fer dins una tassa però no me retia. I així quan és hora de fer dinar els faig sense el man. Les duc ben netes perquè els més rentades. Mira, ara faig el sofregit de ceba i tomàtia. Ara tens la ceba. Quan la ceba sigui més cuiteta, doradeta, hi pots la tomàtia. I el brou, que té un brou d'ahir. Ara s'ha de llar esquilet i vaig a posar-hi les pilotes. I ara vaig a tallar la patata per posar dins el guiat. Ara tiro la tomata i jo per fer la salsota de la guiat de les pilotes. És tomata i ben natural, tomata i que va de collir i feta de la casa. Ara farem el picadillo per posar-li al darrer perquè ja fa bessons de mel de torrat i vaig a fer el picadillo. I hi poso perquè se piqui bé un poquet de sal, que se piqui millor i una mica neva de preu bo. Com més n'hi ha, més bols. N'hi posaré un poquet més. Els hi poc crues perquè frissant molt. Si no friss, els hi pas per la pella i és més bo de coure. Ara, quan les patates són quasi cuites, hi tiro les pilotes i que colli. I lo darrer de tot hi poso un picadillo de mel torrada.
Ara posaré el picadillo del bessó, que li posen allò darrer. Hi posen panses i pinyó, però com que avui en aquest poble nostre és festa i no té ni panses ni pinyons. En mitja horeta, un poquet més, està cuit. Primer hi pot ser patata, i quan es cuita, hi ha veiat que la sofregeix, que avui no l'he sofregida perquè s'hi saben. Hi posen les pilotes i en 5 minuts més ja està cuit. Aquí tenim el guiat de pilotes. A vos si vos animau i en feu, perquè em sé cert que ha sortit mel. Bon profit!